Hola, Mireia. Hola, ja està. Et podem fer unes preguntes? Sí. Què us sembla el projecte? De l'escola d'aquest any molt bé, ens ha agradat molt. Quin pintor heu triat? Doncs Teixeira hem triat Hoffman. Vale. I te saps els altres curs? Sí, P4 fa Van Gogh i P3 fa Miró. Vale. Hola, bona tarda. Podeu fer unes preguntes? I tant que sí. Què us sembla el projecte? És una activitat molt important pels nens, perquè així aprenen, hi ha diferents formes d'aprendre les coses i aquest és una forma molt interessant d'ensenyar coses als nens. Quins pintors heu triat? Primer treballaran Andy Warhol, Quan es començarà? molt aviat ja estan enllestint i retocant les últimes coses i aviat ja començaran a treballar. Tu ets la coordinadora del curs de mig. Te podem fer unes preguntes? Sí, endavant. Què us sembla el projecte? Doncs em sembla molt interessant i segur que en traurem molt de suc aquest any al projecte. Vale. Quin pintor heu triat? Doncs mira, com al cicle mitjà som tercer i quart, tercer han escollit Dalí i quart treballarà Picasso. Volem que vosaltres aprengueu a interpretar una obra d'art, però sobretot a que us adoneu que d'un mateix obra d'art poden haver-hi diferents punts de vista. Quan es començarà? Doncs el projecte el vam començar a la segona o tercera setmana de curs i ja hem engegat i ja estem treballant. Vale. I quan penseu que podríem firmar la sessió oral del aprendre a mirar els quadres? Doncs encara els tutors no m'han dit els dies exactes, però segurament coincidirà amb l'hora de projecte. Vale. Moltes gràcies, Jai. De res. Què us sembla el projecte? Molt interessant, em sembla molt interessant. A sisè hem triat Goya. On voleu arribar els professors? Doncs apropar els nens a l'art i a conèixer i a interpretar els quadres i la pintura. Quan es començarà? Han començat ja a fer-ho. Ho fa la professora de música, la Maria, i la Vanessa, i ho fan a les hores de monàstica. Que podreu firmar la sessió oral d'aprenent a mirar els quadres? Ui, encara no t'ho puc dir. Doncs moltes gràcies i que us vagi molt bé. A vosaltres, que us vagi també molt bé.